Som en Xec Marquès, salesià, des del 1992, salesià a l'Àfrica, a l'inspectoria, el cas de vingut a l'inspectoria de l'Àfrica Occidental. Des de llavors he passat per diversos països, vaig començar per la Costa d'Ivori, on estàvem implantant la presència salesiana, creant un centre de joves, un programa d'alfabetització i de casa d'acollida de nens del carrer. Després vaig estar uns anys a Lubumbashi, on ensenyava a l'Institut de Teologia dels Salesians i al mateix temps també acompanyant els diferents projectes que els salesians tenen a Lubumbashi de casa d'acollida de nens de carrer. Després d'aquests anys vaig ser a Kara, al nord Togo, 4 anys també, on hi ha una escola de formació professional, diferents cases d'acollida de nois de carrer i una parròquia amb bastants pobles. Després de Kara vaig estar un any a Porto Novo en el projecte que tenim de casa d'acollida i programa per als nens del carrer. I ara he passat 7 anys a Conakry, a Guinea Conakry, al barri de Nongo, on els salesians teníem una petita parròquia, una petita casa, i s'havia de començar a implantar una obra salesiana. Donc, durant aquests 7 anys, amb un petit pati que tenim, hem anat creant un espai de trobada de joves i definint programes de reinserció escolar, d'alfabetització i d'animació socioeducativa. Després de 7 anys a Conakry, he estat destinat a Djikwe, a Costa d'Ivori. Sobre els 7 anys passats a Conakry han estat 7 anys, diguem, d'implantació, de sembrar una presència salesiana coherent amb el carisma dels salesians, que és l'acollida dels joves, sobretot els que són més pobres, els que estan en situacions més difícils. Quan vaig arribar hi havia bastants dubtes quant a les possibilitats de desenvolupar una obra salesiana amb un espai bastant reduït, però a poc a poc hem anat creant aquest espai, li donant les infraestructures necessàries per poder fer una oferta de formació educativa, sobretot de sales de classe per l'alfabetització i la reinserció escolar, i al mateix temps hem anat també acompanyant la comunitat cristiana de la parròquia que ens és confiada a comprendre i acompanyar aquest projecte salesià. Jo crec que després de 7 anys la llavor està ben sembrada, la planta està creixent i la comunitat salesiana de la província i la comunitat cristiana de la parròquia i sobretot el més important, que són els joves i la gent del barri, que és majoritàriament musulmà, han assumit que en aquest barri hi ha una presència que és per als joves, per acompanyar-los i per educar-los. Ara seran d'altres que faran anar endavant aquest projecte i jo crec que és un projecte de futur i m'han anat amb molta tranquil·litat fent confiança a la gent que s'estima i que aprecien el que ha estat fent i que no deixaran que això es mori. Quines sensacions tens al marxar? Com et sents? Anar-se és la presència on he passat més anys de la meva vida. Fins ara havia estat com a màxim 4 anys en algun lloc. 7 anys són bastants anys, és una xifra simbòlica fins i tot a nivell bíblic. 7 anys amb condicions de vida bastant difícils, amb un barri que quasi no té llum, on l'aigua tampoc és, no hi ha una xarxa de distribució d'aigua, amb gent bastant senzilla, però amb gent molt amable, gent molt acollidora, i sempre és polit de començar alguna obra. I al mateix temps sempre és complicat de deixar-la, perquè d'alguna manera
Quan comences és com un fill de les teves entranyes, no? Però al mateix temps saps això, que tu l'has fet néixer, l'has fet créixer i d'altres el faran créixer més encara, no? Doncs amb molta nostàlgia, amb una certa tristesa, però també amb molta confiança i esperança. Es deixa el que hem començat, perquè això també és una expressió de la nostra manera de ser i de fer com salesians. Evidentment, crear una obra en un lloc que és petit, en un país que és pobre, per una gent que no té massa recursos, és impossible sense l'ajuda de gent de l'exterior, no? Durant aquests 7 anys sempre he estat acompanyat de vols, que des d'aquí a Barcelona s'han espavilat per moure ajuntaments, administracions i poder oferir-me el necessari per poder construir, poder començar a funcionar aquesta obra, no? Al mateix temps no només és una obra, una feina de trobar diners, és una feina d'ajudar a gestionar-los i a gestionar-los correctament i al mateix temps, bo, a fer conèixer aquesta presència i encoratjar la gent a ser solidaris de països, de realitats i d'obres que necessiten i que només poden viure de la solidaritat que al mateix temps crea solidaritat en ella mateixa, no? Doncs Vols ens ha acompanyat fortament i espero que continuarà fent-ho perquè l'obra ha de créixer i encara no és prou gran per marxar tota sola. Vols ha estat com una mena de mediador o d'interfàs entre les administracions públiques. Jo sóc menorquí i el Fons Menorquí de Cooperació ens ha sostingut bastant fortament o significativament a les diferents fases de realització d'aquest projecte, sigui la construcció dels diferents edificis, l'equipament, la dotació del material necessari per poder començar a funcionar, no? Per a mi és un orgull, com a menorquí, de poder dir que aquesta estructura que coordina els fons per al desenvolupament i la cooperació de les diferents administracions locals de Menorca m'ha estat acompanyant durant aquests anys.